cent? 600. Bona nit. Continuem en el segon documental de les quartes jornades d'aproximació a la nostra història. I en aquest cas no comptem amb la directora del documental, Maila Sant Martín, perquè s'encontra fent un màster a Barcelona i els divendres està ocupada. Per tant, ens ha demanat que la disculpem. Però, en el seu lloc, tenim dues persones representatives i coneixedores de la història. Una la coneixeu perquè és de Castelles, Irene Mira, i farà de presentadora d'Aquiles, que Aquiles és professor d'història, i va fer una col·laboració molt especial en el documental que aneu a veure. I és amic de Maila Sant Martín. Per tant, jo no vaig a dir res més i dir que els dos representen al col·lectiu del casal Tio Cuc d'Alacant, en el qual estan molt implicats en la causa de Miquel Grau des de fa 10 o 12 anys, que tots els octubres fan un homenatge a Miquel Grau en la plaça d'Estels, on va ser assassinat. I, bona representació per a fer una presentació d'aquest documental per part d'Irene i d'Aquiles. Gràcies per venir a tots. Gràcies, pare. Bona vesprada a tothom. Com estava dient Joande, els documentals que es presenten en aquest cicle d'història, en bona mesura, com a mínim els dos primers, tracten de donar una visió per entendre el període de la transició al País Valencià. I en aquest cas, el documental Et record de Miquel, que com ha dit Joande, ens presentarà tot seguit Aquiles Rubio, és un exemple de la violència que va assaltar, no?, els carrers del País Valencià, i en concret els carrers d'Alacant. Aquiles Rubio és professor d'història al Centre Aire Lliure. A més de professor d'història, és una persona fortament implicada en la recuperació de la memòria històrica i la memòria democràtica de la ciutat d'Alacant, des del Casal Popular Tio Cuc, però també en el seu centre educatiu, on desenvolupa molts projectes de didàctica de la història i de recuperació en aquest sentit. Ell és un dels motors que va posar en marxa l'homenatge que tot just s'esmentava, que és l'homenatge popular a Miquel Grau, que es fa a la plaça dels Estels cada any, al voltant del 9 d'octubre, dia amunt, dia avall, que el fem des del 2011, i que cada any és, bé, diríem, la fita que inaugura el curs polític a la ciutat d'Alacant i que serveix per a seguir teixint aquest fil de memòria de la gent que ha lluitat i ha defensat els drets socials i nacionals a la ciutat d'Alacant des de la transició fins ara. I ell va ser una de les persones que va recuperar aquella idea de posar a Miquel Grau en la palestra política i social de la ciutat una altra vegada. I arran de tot aquell treball va néixer també la idea del documental, com ell vos explicarà. Des del Casal Popular Tio Cuc, a més, també hem treballat altres eixos de memòria, que aquí les també ha sigut un puntal fonamental, com és la recuperació de la memòria de les persones de l'Alacantí deportades als camps de concentració nazis. Ell està, per part d'un curs, una investigació extensa sobre les persones de la comarca que van estar deportades. De moment n'has localitzat 30, jo estava pensant que eren 25, ara ja en són 30, de persones de Sant Joan, Alacant, el Campello, etc., de tota la comarca que van acabar en els camps. Portem des del Casal Popular també unes quantes temporades fent un homenatge popular a les persones deportades, en què es posa en relleu la seva memòria, les seves biografies, les seves trajectòries i com van acabar en aquestes zones d'horror. I en aquest sentit ell treballa també aquest cantó, no?, que ja no és la memòria de la transició, sinó que és la memòria de dècades anteriors, i forma part i col·labora amb la Miquel de Mauthausen. Per tant, és una persona que connecta molt bé la investigació històrica amb la difusió d'aquesta investigació històrica per a un públic general a través del Tio Cuc i a través del seu treball docent a l'escola, i crec que és una persona amb un bagatge excepcional per a poder-nos explicar per què es va fer aquest documental i quina intenció té en aquest sentit de donar a conèixer l'assassinat de Miquel Grau i la impunitat que ha acompanyat des de la transició fins ara
el seu assassí i en conseqüència la desgràcia de la família i de totes les persones que creuen en la democràcia i en un país lliure i just. Així que aquí l'és. Bueno, gràcies. Jo seré greu perquè és un documental llarg. Maela és una persona que molt exhaustiva, que intenta tocar tots els angles de totes les investigacions que fa i de tots els treballs audiovisuals que projecta i va fer un documental bastant extens, com algun anterior també que havia fet, també en una profunditat i remarcable, no? Bueno, disculpar a Maela, a pesar de ser ja el quart o el cinquè documental que elabora, és una estudiant de 23 anys, que està fent un màster, ara mateix, en comunicació audiovisual, i bueno, pues està en les seues obligacions, no? Però quan parlava, no, del treball dels deportats que portem endavant i del treball també al voltant de Miquel Grau i de la transició, no, a pesar de ser èpoques diferents, si n'hi ha alguna cosa que els uneix, i jo pensava, jo el que sóc és un militant antifeixista, i el que vincula a la deportació i el que vincula a Miquel Grau és el caràcter, o el nostre treball és el caràcter antifeixista, no? I profundament democràtic, no? D'allò que de la societat que volem, no? Per tant, bueno, pues són moments diferents, però estan totalment, no, impregnats els nostres treballs i tota l'orientació política d'un compromís antifeixista profund, no? Bé, què me va passar en 2011 quan vam decidir, doncs, que emergira, no, la memòria de Miquel Grau d'una manera més constant, més present en el dia a dia? Doncs ens van trobar que havia hagut algun xicotet homenatge en 1995, en l'any 2010, quan se complia el 30 aniversari de l'assassinat, no? Però ens trobàvem que no teníem una narrativa, no, de què havia passat i com havia passat i qui estava implicat, què havia passat en l'assassí, què havia passat en la família. Apenes el que havia era articles periodístics que sempre se publiquen, doncs, al voltant de l'efemèride, no? Finals de setembre, principis d'octubre, sempre havia algun articulet, que a més anaven repetint els uns als altres, no? I no havia realment un relat profund i aclaridor de què havia passat, com havia passat. Recordo una de les grans incorreccions, no, que s'anaven reproduint article rere article, no? I és que, pues, Miquel Grau era un militant comunista o militant del moviment comunista, no? I anant a preguntar als seus companys, anant a preguntar a la seva família i investigar un poc, pues, bé, no, era una persona compromesa, era una persona activa, però no militava, no era una persona integrada, no, les estructures orgàniques, però era una persona que com a filla del seu temps i companya dels seus companys i parella de seva parella, doncs participava també, doncs, en un moment d'una ebullició política, d'una contestació social, no? D'una mobilització massiva, no? Però bueno, això és un detall dels problemes que teníem, i és que en l'any 2011 no havia una narrativa, no havia un relat de què havia passat. Anem fent els homenatges i cada vegada que ens presentem en la plaça i cada vegada que fora de la plaça, doncs, fem alguna acció, com per exemple a partir de 2015, de la reivindicació, doncs, d'un carrer al seu nom, doncs ens trobem que necessitem una investigació històrica, no? I paral·lelament a la idea del documental, doncs, altres persones, doncs, també treballen, i per exemple, avui en dia, el 2023, doncs podem tenir present que tenim ja tres artefactes que poden, diguem-ne, donar-li forma i donar-li cohesió a la memòria de Miquel Grau, més enllà de la reivindicació política, no? o del record memorialístic més emotiu, no? Un és, òbviament, els homenatges, altre és el llibre que coneixereu totes i totes, que va publicar en 2019 Jun Quiñonero,
d'una investigació que comença el 2010-2011 i que s'allarga i que pren força precisament en els moments en què Maela també doncs, li traslladem. No? Ella volia fer un documental, havíem treballat uno sobre el seu besavi deportat a Mauthausen i me va preguntar, aquí les deia, estic super satisfeta, tenia 17 anys quan va fer un documental, bueno, grandiós, no? I quan té 19 anys, està estudiant en Madrid, i vull seguir, però no sé què abordar, no sé com... No sé que vull treballar, la memòria històrica, la memòria antifeixista, però no sé per on tirar, no? Pues ja està. Jo tinc la idea, però tu tens la maestria tècnica, periodística i els coneixements, no? I van dir, pues, 2019, 2018, 2019, plantegem doncs, elaborar un artefacte que acompanye a la investigació del llibre de Junquiñonero, no? I que doni doncs, un altre camí, una altra forma d'expressió doncs, al coneixement. No? I d'ahir naix el documental. No? De tal manera que bueno, doncs, anem tenint un relat un poc més divers, més sobretot molt més complet, molt més fefaent del que va passar, no? més aproximat a la realitat històrica, indagar també en què va passar després, no? de l'assassinat. Sabeu tots i totes pues, que el seu assassí va ser indultat, que va eixir de la presó ràpidament, als 3 anys, els 12 de condena, i que a més, ho comentàvem ara, no va pagar la indemnització que li corresponia en ese moment, 1 milió de pesetes, perquè se va declarar insolvent, a pesar de que les investigacions que hem realitzat doncs, determinaven que d'insolvència ninguna, que la seva família era una de les famílies, diguem-ne, molt pròximes al franquisme, molt pròximes al feixisme, i una família bastant acomodada, bastant adinerada, no només en la propietat d'alguna gasolinera, sinó en altres inversions, sobretot immobiliàries, no? Bueno, pues això que s'especulava o que se sabia, esa mite, no? La família de Miquel Grau, del Sandoval, doncs han pogut demostrar-lo, no? Pues simplement anant al registre mercantil, no? Destacar també el caràcter feixista del crim, i ja en això acaba. El seu assassí no era un adolescent de 17 anys que pot ser en un moment d'exaltació, no? I en un moment també de molta tensió política, estem parlant de 1977, a considerar que, pues, que tenia la legitimitat i la impunitat com per a agredir a unes persones fins a causar-les la mort. Però no és així només. No és així només, la seva família és una família profundament feixista i de fet en la presó va coincidir amb els assassins de Atocha i se van emparentar. José Luis López Cerrá, un dels assassins d'Atocha, compartia mòdul, compartia dia a dia amb Miguel Ángel Panadero Sandoval i ara forma part de la seva família, se va casar en la tia d'esta persona. Vull dir que els vincles amb el feixisme organitzat i amb el pitjor, no? El feixisme més negre de l'estat espanyol, estaven en 1977 i continuen estant en el 2023. No? Així que poca cosa més perquè és llarg el documental i... Bueno, pues, gràcies. Procés de recerca o de confecció del documental, doncs aprofiteu ara. I si ningú s'anima, jo sí que volia fer una pregunta en anglès. En el procés de en la presó a Panadero Sandoval i els contactes, el moviment que es fa a la presó on estan els assassins de la matança d'Atocha,
entenc que això no és un moviment casual, no? D'això, se'n sap alguna cosa més? No, tenim... No, no hi ha ninguna documentació ni res, sobretot perquè hauríem d'anar a... Hauríem d'anar a la presó de Ciudad Real i a la d'Albacete, que és després on va. Però en qualsevol cas el que hi ha són registres d'entrada i eixida, no hi ha ninguna documentació que expliqui el motiu. No? Però sí que sembla ser que són a petició de Panadero Sandoval. És a dir, que entenem que el que busca és, diguem-ne, pues fer el consorci, fer el grup en la gent que ja està presa, que no és casual. I a hores d'ara és una persona que encara té activitat política? Sí, fa, no sé si... No, política no. Bueno, política sí, perquè opera en la societat i a més el que fa té conseqüències. És, per exemple, el representant de Fons Voltor que operen per València i que participen en desnonaments. Per tant, pues claro que té repercussió, fa feina política. Si tu fas fora de la gent de sa casa, pues és, encara que siga representant interessos de la propietat, té feina política. No? Ell està en València, està establit ahí, és bastant discret, però sí, no, però no té una, diguem-ne, una activitat política pública, no? I recordant unes coses del documental, clar, nosaltres quan el 2011 dic que no teníem una narrativa, i és cert, ara la tenim el documental, tenim el llibre de llum, però sí que teníem algo que m'ha recordat molt la pel·lícula, el documental, teníem algo molt poderós, no? I el que ens havia sostingut doncs des de 1977, que per això Maela i jo, pues, quan vam parlar, pues, vam pensar en Vicent Torrent, el que ens havia sostingut realment, el que havia mantingut la memòria viva de Miquel Grau, doncs havia sigut l'art, i havia sigut la cançó d'Altai, que era, va ser un instrument poderosíssim, no? Per a, durant molts anys i per a moltes generacions, no? per a recordar a Miquel Grau, per a tenir-lo ben present, no? Ara tenim altres ferramentes, però no estàvem a soles, no? Teníem ahí esa cançó tan potent, tan emocional, i això ha sigut també un acompanyament molt important, quan no teníem res, més que és res, però és molt, no? És una cançó. Bueno, ahí està. Bueno, això ja sembla que... Aquiles, jo volia preguntar-te per una reflexió que fas ahir de les tres morts de Miquel Grau. I m'ha recordat el documental que va posar la setmana passada, de les tres morts de Teofilo del Valle, no? La mort física, la mort mediàtica i la mort judicial, no? I no sé si la idea ve d'allà o és que és un o es repeteix aquest esquema en els assassinats de la transició, no? Sí. Sembla que és un esquema, claro, un esquema, bueno, prefigurat, no? Claro, Manuel i Jumson treballen junts i de fet, per a Manuel veure este documental i veure que Maela treballava va ser així com ell portava molt de temps darrere, recopilant informació... En la idea del documental, no? De Teófilo del Valle, però clar, quan va veure este documental va dir, m'he de posar més encara, no? I ja va ser com ell ens contava, no? Que molt inspirador i bueno, que li va donar bastanta espenta, no? Per a concretar definitivament el seu documental. Claro, bueno, és l'esquema, no? De les morts de la transició, no? L'assassinat, l'abandonament, no? I el càstig ara, no? Del no reconeixement. Sabeu que, bueno, jo, Manuel i moltes persones pues, també estem darrere, no? Del reconeixement de les tortures, de les assassinats del franquisme i especialment de la transició i com la justícia actualment no continua negant. Ha hagut uns dos últims intents en els últims mesos, però com continua negant doncs,
doncs el reconeixement i la reparació es torturava, no? Per tant, claro que és algo que se repeteix i és complicat, complicat, eh? No, no hi ha manera de la querella argentina i se va obrir una esperança, no? Va haver molta il·lusió, no? Però esto es la judicatura espanyola està ho té tot, és inamovible, és un de ciment, no hi ha manera, no hi ha manera de trobar una escletxa, semblava que les últimes sí, però sempre hi la Fiscalia de Memòria, doncs tampoc acaba de posicionar-se molt contundentment, si hi ha declaracions, Dolores Delgado, coneguem, no? Però no acaba d'haver una col·lisió, no?, entre la Fiscalia de Memòria i la Judicatura Espanyola i no movem fitxa. Però bueno, diguem-ne que al final, per a Llum, com a testimoni, no?, dels fets i com a una persona que durant molts anys ha carregat en la motxilla de Miquel Grau, perquè altres s'han, bueno, desvincular més, però per la gent com Jumo, com Fini, la germana de Miquel, que està en tots els homenatges ahí bé i superagraïda, no voleix ir mai en documentals, vam anar a sa casa, totes les fotos de la infantesa i del servei militar són seues, no? I ella no voleix ir mai ni en documentals, ni en els homenatges, ni tan sols que li donem unes flors, no vol, no? Però al final l'únic espai de reparació que han rebut totes aquestes persones ha sigut el reconeixement popular. En 2015 van tenir ahir, però bastant fugaç, però al final estic pensant en Germán Ruiz, en Pamplona, que tots els anys en Sant Fermí fan un acte, no? I tants altres que al final l'únic acompanyament que han tingut, estava pensant en Gustau Muñoz, no? Que vam, Irene ha conegut a la seva família i que fa por van posar-hi per el documental i això, i al final tantes i tantes víctimes que només han tingut el suport, pues, del poble, que ja a vegades pensa, i bé està, perquè si al final el que hem de contar és de les institucions, pues, mira, a vegades no sé, perquè lo del canvi de nom va ser bastant traumàtic per a la família, no? De fet, un dels germans se despenja de tot, que havia tingut uns dos anys així de molta il·lusió, i de per fi, i quan arriba lo del canvi de nom, i està allà pues, molt enfadat en el món, perquè clar, només ha rebut silenci, quan ha sigut silenci ha sigut decepcions, no? Doncs si voleu ho deixem així, perquè ens faran fora en breu, són els 9:05. Moltes gràcies, Aquiles, per haver vingut i per haver-nos presentat el cas, el procés d'investigació i el documental. Seguirem amb dues sessions més, una sobre la revolució del petroli d'Alcoi i l'última sobre el València que va liderar el París, Amado Granell, que són les dues projeccions que queden en el cicle d'aproximació a la nostra història en base documental. I moltes gràcies a tothom per haver vingut. I ara ja, no com a membre del Centre Cultural, sinó com a membre del Casal Popular Pío Puig, vos convido a tothom als homenatges que fem tots els anys, cada 9 d'octubre, no és el 9 d'octubre, però el cap de setmana més pròxim al 9 d'octubre, a la plaça dels Cavalls d'Alacant, justament a sota li van tirar la rajola a Miquel Grau, per a mantindre viva aquesta memòria, perquè sense la força de la gent i sense la força del poble, les institucions no sostindran la memòria de les víctimes del feixisme, sinó com nosaltres, aquestes famílies cauen en l'oblit, aquestes persones cauen en l'oblit, i aquestes idees passen per un procés de desmemòria i deslegitimació que a hores d'ara, com podem observar, com a societat no ens podem permetre. Així que ens veiem en els carrers.